16 farà 10 mesos de la presó preventiva injusta dels Jordis. 10 mesos. Després han vingut més presos i exiliats. Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, Oriol Junqueras, Quim Forn, Raül Romeva, Dolors Bassa, Josep Rull, Carme Forcadell, Jordi Turull són a la presó i són presoners polítics. Meritxell Serret, Marta Rovira, Clara Ponsatí, Toni Comín, Lluís Puig, Carles Puigdemont, Anna Gabriel. També avui fa 4 mesos que l'Adri va haver d'exiliar-se. Tots aquests són exiliats polítics. 712 alcaldes perseguits judicialment. La Tamara és presonera dins dels 20 quilòmetres quadrats del seu municipi. Més de 1.000 ferits al referèndum de l'1 d'octubre, on la policia espanyola va atonyinar a les persones que pacíficament feien cua per anar a votar i on van votar més de 2 milions de persones, 2.286.000, un 43% dels electors, i només comptabilitzant les paperetes recomptades. Per tot això hi ha aquest memorial aquí darrere, on tothom és convidat a deixar alguna espelma i a cuidar-lo. I és per això que des de fa 10 mesos, setmanalment, a molts pobles de Catalunya, al Maresme també, es fan trobades com aquestes, on es diuen algunes paraules, poquetes, i es fa música. Música pels nostres presos polítics i exiliats. I per això posem llaços i ens els treuen molts cops de nit, cara tapada, i aquí a Calella hi serem tot l'agost. Si els músics de Calella s'hi animen, podem continuar-ho fent els propers mesos. Amb tots vosaltres, avui tocarem unes quantes peces que hem preparat. Grallers de Calella, endavant. Començarem amb una peça que no vam fer la setmana passada. Com bé sabeu, hi ha hagut músics arreu de Catalunya que sota el nom de Músics per la Llibertat han estat fent molts actes. Dins d'aquest moviment, també el grup de Grallers per la Llibertat va fer una tocada de gralles a la presó de Lledoners el dia 21 de juliol, el dissabte a la tarda. Hem agafat repertori dels companys grallers que van organitzar aquella concentració i de fet començarem amb una peça arranjada expressament per aquell dia. És del Ja som aquí. Per què el Ja som aquí? Per dir, som aquí, hem arribat, hi som, hi hem estat i hi serem fins a aconseguir la llibertat dels nostres companys i companyes que són a la presó o que són a l'exili. Per tant, som aquí, tossudament alçats, i us presentem aquesta versió de Grallers per la Llibertat.